Repreguntat la paraula l'il·lustre senyor Antoni Estruvel. Consellera, vostè sap tan bé com jo que el futur del català a l'escola és preocupant. Vostè coneix les xifres sobre l'ús social del català. Cap idioma precari de país petit i de forta immigració, sigui el català o el mandingo, no pot restituir, no pot resistir un retrocés tan forassenyat en el seu estatus educatiu com el que ara ens imposen els seus socis, aquells que el portaveu OMS descrivia ahir com el referent responsable, aquells qui, com deia fa pocs dies Salvador Cardús, fan ballar el govern català com una baldufa. Aquest perill és compartit pels milers de persones que aquest cap de setmana es van concentrar davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per l'escola en català, pels milers de persones que cada dia estan recollint signatures per a blindar el català tal com el tenim fins avui. Els voldria felicitar. El que ningú no ens pot entendre és que vostè s'entengui amb un partit que ha mogut tot el que ha pogut en contra de la voluntat del 90% d'aquesta cambra. El partit que no escolta 70.000 famílies valencianes que volen escola en la nostra llengua. El partit que ha desmantellat TV3 al País Valencià i ara venen a per TV3. Consellera, en qualsevol moment el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya executarà la sentència de mort sobre la immersió lingüística. I el PP ja ha anunciat una nova llei d'educació que assegurarà el castellà com a llengua vehicular a Catalunya. Què faran vostès? Cal evitar els errors de l'Estatut. Cal actuar activament en defensa de la nostra llengua i de la nostra dignitat abans que no ens arribin les sentències. Cal que els catalans deixem de fer el ploramiques i passem a l'atac en defensa d'aquella cosa que es defensa arreu. Senyora Rigau, vostè pot quedar com la gran salvadora del català a l'escola i també pot ser la consellera que ha vist morir la immersió a la seva escola.